endavant amb el programa i també amb la nova programació de TV3 que es presenta avui amb l'eslògan és com i puntets suspensius i és la Fina Brunet qui ens en pot donar tots els detalls. Et trobes molt a la vora d'aquí, on ens trobem nosaltres, del plató 2. Doncs Fina. sí, Helena, sóc al plató 1 i, de fet, aquí al plató 1 tothom t'està esperant, perquè s'està preparant un dels moments més estel·lars de quan s'obre una programació nova, que és veure totes les cares que aniran acompanyant a tots els espectadors durant aquesta nova temporada. És aquella fotografia en la qual podem veure doncs, des dels artistes, els periodistes, els directors de programa, a tot l'equip. I com que estem aquí al costat mateix, exacte, vagila, no caiguis, Helena, que això seria perillós. Plató endavant. Has d'anar endavant Molt bé. i ara cap a la dreta. Molt bé, doncs vaig... I has de buscar de seguida la Lídia. Vaig a buscar la Lídia, ràpidament. Aviam si la trobem a a la Lídia. De fet, ha estat tot el plató esperant. per la... I l'Helena la reben amb un aplaudiment com no podia ser d'altra manera, no, no, no. perquè tota tota la família de TV3, a qui estem mostrant en aquesta foto, que demà sortirà a totes les publicacions. Estava esperant a l'Helena perquè totes les famílies doncs, necessiten estar juntes, que hi sigui tothom, per poder explicar totes les novetats, per poder explicar doncs, tot el sentiment, la il·lusió, l'energia que s'ha posat en una nova programació que no podria tirar endavant sense el capità que el tenim aquí, el director de TV3, senyor Geni Sallent. Bon dia. Bon dia. Diem, aquesta programació l'hem batejat amb Escom, és com què? És com allò, tornar a casa, saps? I tornar-te a trobar bé, còmode, amb la teva gent, amb, eh? i sentir-te ben identificat i ben connectat. És, és aquest, el sentiment i les ganes que tenim d'arrencar. Bueno, alguns ja ho heu arrencat, aquest dilluns, però a partir d'ara comença un curs molt intens i amb el que tenim moltes ganes d'estar a prop dels catalans, explicar el que passa, entretenir-los, divertir-los, emocionar-los, tot això. I en tot cas, encara no hem ensenyat totes les cartes, perquè hi ha novetats aquest any. Doncs ja, per exemple, tenim un crac, sí. tenim uns documentals nous, tenim també un senyor que sembla que és una mica impresentable, que és una mica... Eh, tots els ins que ens poguéssim no, imaginar. Exactament. Sí. No, la veritat és que tenim, tenim novetats, a part, diguem-ne, de la programació que ja molta gent coneix. Eh, aquest any, per exemple, tenim el Crac. El Crac és una és una, una sèrie de ficció protagonitzada per el Joel Joan. El Joel Joan torna a TV3 fent ficció. És una sèrie que estic segur que agradarà molt a tothom, que ens ho passarem bé. Ell és paròdia a si mateix, i per tant ell és un actor que fa de totes per aconseguir un paper, i ens ho passarem molt bé, amb el crac. I també continuarem tenint un convidat, tenem tenir sí, un foraster, que també, a més a més avui també. triomfa en aquesta sí, presentació. Exacte, a més a més començarem amb un platform que és un foraster a TV3, i per tant que visitarà les, els, els, els pobles, és a dir, els programes que hi ha a TV3... Amb tota la seva gent, els coneixerem, ens aproparà, diguem-ne com treballen i jo crec que és un és un en fi, és un programa que serà una delícia de veure i que estic convençut de que agradarà molt i és una molt bona manera d'ensenyar a tothom què és el que estem treballant i com estem treballant de cara a aquesta temporada. Mm -hmm. En tot cas, com deia, és un programa, és una programació, volem dir, on hi ha de tot, hi ha història, hi ha música, hi ha esport, hi han curses de Fórmula 1 però que el que es vol sobretot és destacar com som nosaltres, què estem fent aquí, i la il·lusió i les ganes no? de, de poder mostrar el que som. Exactament, que passos, exactament. exactament no? Aquí el tema és que TV3 és la televisió dels catalans, és que volem que segueixi sent la televisió preferida dels catalans, hem de fer una programació que sigui diversa, que sigui oberta, que sigui plural, que hi tinguem moments per informar-nos, moments per emocionar-nos, moments per riure, moments per viure l'esport, i això és el que intentem fer cada any, i aquest any estem molt contents, perquè crec que hem treballat bé, que hem, que hem preparat bé les forces uh -huh. i, el, i, els, i els equips i els programes, i per tant estem molt, molt satisfets. Doncs moltes gràcies, enhorabona, els millors desitjos, i ara és moment de fer la desitjada foto. La foto doncs, on dèiem que hi surten doncs, tots els companys. Aquí tenim el Foraster, i tenim el Crac, i tenim el Convidat, i tenim els Telenotícies, i tenim tothom. Aquesta foto és la que donarà pas al moment de la publicitat. Mm -hmm.